Soc l'Arnau Barquer i això és L'Escandall, el podcast de Nexe Nacional. Al segle XXI hem tingut dues onades migratòries i quan dic onades vull dir que han sigut de gran intensitat. Els protagonistes d'aquestes dues onades han sigut llatinoamericans. El que veiem, però, és que aquesta incorporació al català és menor a la quantitat de gent que va arribant. Si aquí arriben tants migrants és perquè tenim un model productiu de baix valor afegit. Què significa que Catalunya sigui un país de pas, que tornes a començar de nou cada vegada amb els que arriben? La societat catalana ha estat experimentant des del canvi de segle una accelerada transformació demogràfica. Com la resta de països de l'entorn, els països catalans reben l'aportació de grans contingents poblacionals, amb una tendència que ha anat creixent des que es va estabilitzar la situació de crisi econòmica fa aproximadament 10 anys. Aquesta situació, però, no és aliena a l'estructura demogràfica catalana, que durant la darrera centúria s'ha caracteritzat per fer de la immigració una realitat estructural, tal com l'han anomenat alguns demògrafs. Tampoc ho és en relació a la resta de països occidentals, on un acusat envelliment de la població autòctona s'ha vist compensat per l'aportació forana d'immigrants extracomunitaris. La immigració és la gran incògnita en el procés de reproducció social de la catalanitat. Si a això hi sumem les dades relatives a l'ús social del català, el principal marcador de la identitat catalana, tenim una situació on el pessimisme, els prejudicis i la por han aconseguit vehicular les propostes polítiques actuals. Precisament amb la voluntat d'enfrontar una realitat incòmoda i dotar el debat que ha de qüestionar-se la relació entre el fenomen de la immigració i la identitat catalana d'arguments, anàlisi i propostes, hem decidit, en aquest escandall del quart número de Nexe Nacional, parlar amb dues figures prominents que han reflexionat i segueixen reflexionant al voltant d'aquest àmbit. Per una banda, tenim l'Andreu Domingo, que és sociòleg, demògraf i actualment sotsdirector del CET, d'on és investigador des de l'any 1984, i també, des d'aquest estiu, vicepresident de l'Institut d'Estudis Catalans. L'Andreu desenvolupa la seva recerca més substantiva al voltant de l'estudi i la caracterització de la població immigrada a Catalunya, els canvis demogràfics i els reptes que també té la interculturalitat al nostre país. Però fora de l'anàlisi més empíric també ha treballat un aspecte important, que és la presència de la immigració en els discursos sobre la catalanitat i com ha respost el catalanisme a un fet tan secular com és el de la immigració. En aquest sentit destaca, a part dels articles que podeu trobar en diversos mitjans generalistes i les entrevistes que li fan, el llibre Catalunya, el mirall de la immigració, editat per Llibres de l'Avenç l'any 2014, i la seva segona part, més recent, Catalunya 3D, Demografia, Diversitat i Democràcia, també editat per l'Avenç l'any 2022. Per l'altra banda, també tenim la Maite Puigdevall, que és sociolingüista, doctora en filosofia per la branca de política lingüística per la Universitat de Cardiff, al País de Gal·les, i actualment és professora agregada dels Estudis d'Arts i Humanitats de la UOC i codirectora del grup de recerca reconegut Identicat, Llengua, Cultura i Identitat a l'era global. La Maite dirigeix la seva recerca sociolingüística cap a la planificació, les polítiques lingüístiques en entorns de llengües minoritzades, com podria ser el català, i més concretament ha explorat la relació entre llengua i identitat, llengua i joves, llengua i immigració, els nous parlants de les llengües minoritàries, en definitiva tot un seguit de temes que segur que aniran sortint al voltant d'aquest escandall. Ja per començar aquesta trobada, us voldria plantejar una problemàtica vinculada a un parell de xifres, de tendències, no?, que ens trobem quan intentem vincular aquests dos fenòmens, immigració i l'ús del català. Per una banda tenim les xifres de l'enquesta d'usos lingüístics que marquen com el català com a llengua d'identificació ha baixat, no? Actualment es troba al voltant d'un 32% i especialment també ha baixat a les franges més joves, d'entre 15 i 22 anys. I per l'altra banda tenim unes xifres, no?, que cada cop van apareixent més en els discursos a l'arena pública, que tenen a veure també amb la procedència dels nadons que neixen a Catalunya, dels progenitors dels nadons. Els nadons han nascut aquí i ja està. Aquestes xifres de l'any 2022, per exemple, mostren que a Barcelona, per exemple, un 49% dels nascuts són de mare estranger i un 45% de pare estranger. A Girona tenim que aquests percentatges es troben al voltant del 40%, a Sabadell també. A Manresa i a Vic, a Catalunya Central, tindríem que és el 50%, a Tàrrega el 60% i a Salt, seria el cas potser més emblemàtic, al voltant d'un 70%. Llavors, com a primera pregunta que us faig és què suposa aquesta realitat demogràfica per la transmissió del català, no? Si tenim en compte que el català normalment s'ha associat com una llengua que es transmet per via familiar,
o que es podria transmetre per la via familiar, correm aquí el risc d'un possible trencament. Volia preguntar a l'Andreu, que ha treballat molt en aquests temes. Bé, una cosa del que has dit en la presentació, efectivament, la majoria de països desenvolupats s'estan convertint en sistemes complexos de reproducció demogràfica. Això què vol dir? Que cada cop és més important la migració, l'aportació migratòria en el creixement final de la població. Això a Catalunya, l'original de Catalunya és que no està passant ara, sinó que ja va començar a principis del segle XX i que hem tingut 4 onades migratòries, més o menys, 2 al segle XX procedents de la resta d'Espanya i 2 ara actualment internacionals. També tu has donat uns percentatges. Aquests percentatges, primer, no depenen només de la fecunditat de les estrangeres o de les nascudes a l'estranger, millor dit, sinó que depèn molt de la davallada de la fecunditat de les autòctones d'un costat i de l'estructura per edats de l'estructura per edats de les dones immigrades, de les dones autòctones, i després d'un altre fet que és primordial, que és la grandària de les diferents generacions. Aleshores, què vol dir això? Vol dir, per Catalunya m'ho sé, per als altres no, però us ho dic més o menys a l'engròs, des del 2000 fins a l'actualitat, els naixements de mare estrangera s'han mogut entorn dels 20-22.000 naixements, d'acord? I això van tindre 22.000, van arribar a 22.000 durant el primer boom, que era del 2000 fins al 2007, fins a la gran recessió. Però, clar, el que passa és que en el 2000 les mares nascudes a Catalunya tenien uns 64.000 naixements. En canvi, en el 2022, que és l'última que em sé així, havia baixat a 34.000. Clar, la proporció s'ha disparat. Aquest és un primer factor, però no perquè hi hagi una gran fecunditat i uns grans naixements de mare immigrada. La segona raó, i acabo, és que, clar, el problema és que ja venim, les mares autòctones que arriben ara són d'unes generacions que són menys quantioses, la grandària de la generació és més reduïda que les anteriors, amb la qual cosa, si a més li afegeixes que tenen una maternitat molt tardana, doncs fa aquest contrast. Vull dir, aquest és el tema. Dit això, jo el que pensaria és, primer, la migració ni la demografia no és la causa dels problemes que pot tindre el català actualment. Abans hi ha altres problemes que són polítics i econòmics, i si vols els desenvoluparem més tard. Jo crec que d'entrada aquest és... Perfecte. Doncs bueno, que hem parlat de llengua. Totalment, completament d'acord. Si ens focalitzem en la llengua, és veritat que aquestes dades del darrer EULP han ressonat com a preocupants, no? El que passa és que, com totes dades, s'ha de mirar la lletra petita. Dintre de poc sortiran els estudis, veurem les dades més desenvolupades i analitzades pels experts, però no hem d'oblidar que el català és una llengua minoritzada, d'acord? Per començar, si nosaltres ens comparem, és difícil, perquè realment el cas del català és com un xic raravis en el món de les llengües minoritzades europees, per exemple, si comparem amb l'irlandès o amb el galès, que jo he estudiat en profunditat. El català és una llengua mitjana que té una capacitat de regimentació bastant alta si les compares amb la resta de llengües que estan més ghettoïtzades o estan més residualitzades, sobretot perquè no compleixen totes les funcions socials. Per tant, sempre és què mirem, no? El got mig ple o el got mig buit. I sempre aquest got va en relació a les perspectives de futur o al que volem com a societat, a un futur per a aquesta llengua, no? I sobretot els desitjos de normalització que hem anat veient que és un horitzó que no podem atènyer, no? És un horitzó que es va fixar a l'inici de la transició democràtica com un objectiu a assolir, i cada vegada veiem que aquest concepte de normalització potser no ens ajuda del tot a entendre què està passant amb la reproducció social de la llengua, no?
que evidentment té a veure amb la demografia, però com diu l'Andreu, totalment d'acord, no només amb la demografia, sinó amb molts altres aspectes polítics, jurídics, socials. És una entitat complexa, la llengua, d'acord? Per tant, no la podem analitzar de manera senzilla. Hem d'anar veient tots els elements. En relació a veure el got mig ple, llavors veurem el got mig buit. El got mig ple, el que veiem és que dels nats a Catalunya, 50% declara que el català és la seva llengua habitual i d'identificació. És veritat que potser, no, alguns dirien només 50% dels nats a Catalunya, bé, però és que aquests nats a Catalunya, la gran majoria, una proporció molt elevada, és de pares que tots dos són estrangers o són nats a l'estranger. I el que veiem és que la llengua d'arribada de molts adults i també dels seus infants i joves, primer és el castellà. Requereix un cert temps per arribar al català. No és la llengua d'arribada majorment al país, No penso només en Barcelona, evidentment, penso també en llocs on pensem que la llengua doncs, és més d'ús habitual, doncs al Pirineu, a Girona. Bé, ara realment la Catalunya és complexa i no podem pensar que hi ha bosses paradisíaques de català monolingüe, no? Això ja no existeix a Catalunya realment. Per tant, primer, d'acord, 50% d'aquests nats a Catalunya consideren que el català és seu. I d'aquí tenim persones que la tenen com a llengua materna o paterna o llengua de transmissió inicial, però també nous parlants. Nous parlants que es van incorporar en aquesta llengua, són nats, evidentment, a Catalunya. A casa seva parlen diverses llengües, de totes les llengües de la immigració, de les 300 i escaig llengües, i s'incorporen al català a través de l'educació, a través del sistema educatiu. Que després ja, si cal, ja parlarem de la importància del sistema educatiu. Per tant, tenim un lloc d'arribada del català que són les escoles, l'escolarització, amb tota la seva complexitat. No? L'escola continua encara complint aquesta funció. Una altra cosa és que més endavant, com a adults, què faran? Però com a mínim la capacitat de parlar-la el tenen. No? Els adults és una altra qüestió. Com aprenen els adults migrants el català? Doncs dependrà moltíssim del lloc on són, de la feina que fan, de qui al seu entorn i qui forma part de la seva xarxa social i de si necessiten o no aquesta llengua. El que nosaltres veiem és que no només podem parlar del català com una llengua que es reprodueix per transmissió intergeneracional, que aquesta està garantida, les dades garanteixen, no? Mostren que no s'ha trencat la transmissió intergeneracional de la llengua, que és com una mena de lloc sagrat de la reproducció de la llengua. Això no està trencat, funciona. Els pares que són catalanoparlants o mixtes reprodueixen la llengua en els fills. Els fills parlen aquesta llengua. Després hi ha casos en què en algun moment, per entorns d'alta densitat de castellà, aquests fills poden usar el castellà, evidentment, però la reproducció es dona. D'acord? Però no només tenim la incorporació, evidentment, d'aquestes generacions de pare o mare catalanoparlant o que es parla català a casa, sinó que també tenim els nous parlants, no? Com he dit abans. Tant joves adults, nens joves i adults, amb menys quantitat. El que veiem, però, és que aquesta incorporació al català és menor a la quantitat de gent que va arribant. D'acord? O sigui, la incorporació no es dona immediatament, com he dit abans. Per tant, no trapem, no? No trapem en aquest sentit, no? Si vols veure el got també mig buit, no? Però és veritat que el català té capacitat d'atracció. El català, el sistema català produeix nous parlants, d'acord? Una cosa en aquí, i si et sembla, Maite, ho comento, és clar, llavors el problema no seria tant potser la quantitat, sinó el ritme. Correcte. No? És el ritme. Estaríem parlant d'això. Sí. En qüestió de ritme, Andreu, sí que hi ha o podríem dir que hi ha unes particularitats en termes demogràfics? Sí, vull dir, nosaltres en el segle XXI hem tingut dues onades migratòries i quan dic onades vull dir que han sigut de gran intensitat i molt concentrades en el temps. Enmig hi ha hagut la gran recessió del 2000 al 2007, del 2008 al 2013 va marxar gent, vull dir, i va deixar d'arribar tanta, però seguien arribant, i després tenim una segona onada del 2014 fins a l'actualitat també amb rècords, no? Clar, la cosa és que això vol dir
que un gruix molt important de les persones que estan aquí fa poc que han arribat en aquesta segona onada. Aquesta és un fet. L'altre és que d'aquests que arriben, els protagonistes d'aquestes dues onades han sigut llatinoamericans per diferents raons, però sobretot lligades a la demanda de l'externalització del treball reproductiu, el que es diu les cadenes de cura, no? Aleshores, què passa? Una estadística anexa al padró es podia calcular, es preguntava per la llengua i si tu mires això, el 2021, de tots els que havien els immigrats que vivien a Catalunya en aquell moment, el 56,7% la llengua materna era el castellà. Això són dues coses importants. Una, la il·lusió aquesta de la societat multilingüe ens l'hauríem de plantejar perquè no és veritat. És molt asimètric el bilingüisme que hi ha. I efectivament, encara que els nens o els infants passin per l'escola, que garanteix que com a mínim això tenen contacte amb el català, el que sí que passa amb la immigració és que hi ha una forta segregació residencial i laboral. I com que a més la majoria dels migrants van a treballar per el nostre mode productiu, és a dir, el nostre, que és l'altra gran demanda. És a dir, si aquí arriben tants migrants és perquè tenim un mode productiu de baix valor afegit, el turisme, que no vol dir que no doni diners, que no sigui important, però el que genera el turisme, la construcció, l'agricultura intensiva i també el reproductiu de l'externalització del mercat de treball, del treball reproductiu, no? Aleshores, és baixa qualificació, és molt concentrada en llocs on a més domina el castellà majoritàriament, i el problema és que la seva exposició al català és molt baixa. Dels pares primer i dels nens, encara que vagin a l'escola, després socialment per ells és una dificultat afegida. Si ho comparem amb la que arribaven de la resta d'Espanya, només tenien una feina, que era aprendre el català amb bona voluntat, però ara tenen dos, la majoria, els que no són llatinoamericans, que és aprendre dos. Clar, la primera llengua que adquireixen és el castellà, i la primera llengua que a més transmeten, que aquest és el problema per a nosaltres, és el castellà. Si ho compares, ja acabo, si ho compares amb el conjunt d'Espanya, que això ho hem fet, doncs resulta que els que estan millor en quant a adquisició de la llengua són els gallecs, però hi ha una petita trampa que us explicaré. El segon som els catalans i després, ja a molta distància, són els bascos, perquè són més minoritzats i més minoritaris. Si a més compares la situació del català al Principat, al País Valencià i a les Illes, està molt millor en la transmissió del català aquí al Principat, d'acord? Quina és la trampa dels gallecs? La trampa dels gallecs és que tenen molt poca immigració, però a més la majoria de la immigració que tenen és l'usoparlant. Els pregunten, saps el gallec? I diu, claro. Cabo Verde, tenen molts caboverdians pel tema de la pesca. O són fills d'antics migrants gallecs de tota la diàspora d'Europa o de tal. Amb la qual cosa, però si vas a veure, per exemple, la població marroquina, a Catalunya és una de les poblacions majoritàries que transmet el català. Sí. En un percentatge petit comparat amb el castellà, però comparat amb totes les altres àrees lingüístiques destaca la població marroquina. Vull dir, això és el que s'hauria de tindre en compte. I després només un apunt. Jo, amb això de la normalització, jo crec que un dels problemes és que hem viscut en la il·lusió de que estava normalitzat. Ara. I de cop i volta diem, ostres, només la tercera part, vull dir, el drama, no? El problema és que estaven molt feliços, vull dir, per no dir una altra cosa. Molt interessant que ho plantegis això, perquè també anava a entrar-hi aquí, no? Una mica... Ara potser barrejaré naps en cols i amb d'això, però quan s'ha plantejat aquest debat o aquesta qüestió, s'ha comentat que precisament hi havia hagut una incorporació, que el català no es transmetia, o la catalanitat no es transmetia per via interfamiliar, sinó per un sistema de reproducció
producció més complex, que teníem, calia comptar-hi diverses institucions, entre elles l'escola, la immersió lingüística, la televisió o altres mecanismes que funcionaven. Però clar, si realment mirem el que sembla que aquests mecanismes no han acabat de funcionar amb això. Llavors, clar... No, d'alguna manera el que ha passat és que evidentment s'ha anat complexificant en relació a quina llengua domina. I és el que diu l'Andreu, o sigui, les darrera onada té nom i cognoms, és Llatinoamèrica. I aquí ens tornem a trobar, i això, si vas per les escoles, parles amb els professors que han tingut aquesta experiència d'anar incorporant joves, nens, infants, joves, de les primeres migracions, marroquins, subsaharians, Banyoles, Vic, Salt mateix, tots aquests nens i nenes parlen català, molts d'ells. Ells tornen a veure aquest problema a tot Catalunya quan aquestes migracions venen de Llatinoamèrica, perquè ja tornem a topar una altra vegada amb el castellà, quan de fet tots ja estan bilingüitzats, tots els nens parlen castellà, l'oci juvenil infantil hem tingut problemes per poder produir un sistema d'oci, cultura juvenil, infantil en català, i això ha anat minvant, ha anat membrant, dinamitant aquests espais infantils, juvenils, en què, bé, hi havia un cert dinamisme. I és veritat que no podem obviar tot el tema de les xarxes socials, el tema de la connexió a la globalitat, que la connexió a la globalitat els nostres joves la fan a través del castellà. Molts ja poden fer aquest pas, poden passar del castellà a l'anglès, perquè l'anglès també és molt present i és una obsessió molt important de la classe mitjana catalana, aquest aprenentatge d'aquesta llengua, de dir, a veure, si aquí no hi ha feina, com a mínim em vaig a fora i trobaré feina en anglès. Però és veritat que aquí hi ha hagut molts canvis socials que fan que aquests joves estiguin exposats a molta més diversitat i també per densitat de presència d'aquesta llengua en aquests entorns escolars i juvenils. Jo afegiria una altra cosa i en descàrrec de la demografia. És a dir, ho he dit abans, hi ha tota una qüestió política i hi ha una qüestió econòmica. I a vegades es creuen, a més. En la política el que és evident és que estem en un estat en el que el que mana en l'estat és la ideologia nacionalista espanyola i diem que no té una visió plurilingüe de l'assumpte. I aquells que se declaren plurilingües ho veuen jerarquitzadament, vull dir, amb la qual cosa tenim un problema. I tenim un problema sobretot perquè nosaltres per mi el problema, el focus no està en la reproducció demogràfica, sinó en no controlar els aparells de reproducció social. I en aquest sentit també el que hem d'afegir és que hi ha una qüestió econòmica. Per un costat estem visquent en un segle en què s'ha augmentat la desigualtat sota l'hegemonia del discurs neoliberal, i entre altres coses aquest discurs el que diu és aprimar l'Estat, i entre altres coses el que han fet és deixar d'invertir, privatitzar i precaritzar el sector de l'educació, després que no plorin de la immersió lingüística, el sector de la indústria cultural i el sector també de la sanitat. Ho dic per aquells que es queixen que les infermeres i els metges ara no els hi parlen en català. Aleshores hi ha unes responsabilitats polítiques i els mateixos que ara ploren són els responsables que van prendre aquelles decisions de precaritzar aquests sectors. Vull dir, deixem-ho sobre la taula clar, per mi és una cosa important. Sí, d'alguna manera sempre dèiem, que d'una banda tens unes polítiques lingüístiques que de fet obertament sempre han estat pro-català, de moment, Això ho hem vist que als països catalans no ha estat sempre així i ha sigut un va i ve, depèn de qui governa. A Catalunya, de moment, els partits que han governat han sigut obertament pro-promoció de la llengua a través dels diferents mecanismes de política lingüística educativa, però mentrestant estaven fent polítiques públiques, polítiques econòmiques, polítiques socials que anaven minant aquestes polítiques lingüístiques. Es feien la pirula, d'alguna manera, entre les pròpies polítiques del govern. I per tant, és el que diu l'Andreu, o sigui, tota política, sigui la que sigui, té un efecte lingüístic. I no s'han cuidat. No s'han cuidat aquestes polítiques i després amb la política lingüística no en fas prou. Ha d'anar acompanyat d'un
una idea de país. Quin país vols? Si vols aquest, d'acord, però no et queixis, que llavors et surt l'altre, no? Et surt, doncs, el que ha passat. No? És veritat que també és una qüestió de capacitat i de poder, i de diners. No podem negar que la gran crisi política recent i tot el procés està relacionat també amb la redistribució de la riquesa, no? I la redistribució dels recursos. I, evidentment, també de qüestions de representativitat, no? De perill, diversos, no? Però, sí. No, ens és interessant, com comenta també, la qüestió del model i la continuïtat del model, perquè ara mateix, ho comentàvem abans una mica, que es parla de la Catalunya dels 10 milions o de la perspectiva aquesta de mantenir, malgrat es puguin fer polítiques lingüístiques específiques sobre un bon àmbit en concret i de més, però de mantenir com aquest model que vagi avançant. Llavors, això jo entenc que aniria en contra, una mica el que estem comentant aquí, el que estem plantejant. Sí, jo també vull subratllar el tema aquest de l'economia, en el sentit de que per mi el desprestigi del català i la desafecció per un costat té que veure amb la mobilitat social ascendent, l'identificar o no el català amb la mobilitat social ascendent. És una cosa que va funcionar en els anys 60 perquè també era excepcional, és a dir, entre que partíem d'un nivell molt baix que era l'èxode rural i aleshores efectivament els anys 60 va ser un moment de creixement econòmic i després va ser un moment d'expansió dels estudis universitaris que donaven un recorregut molt llarg de mobilitat social ascendent. I per mi el primer conflicte va ser amb la crisi dels 70, que la gent diu la crisi del petroli, però per mi és l'origen de les polítiques neoliberals, entre altres coses, que precisament a Catalunya, vull dir, a la resta, a Gran Bretanya, és amb els punts comencen a escriure no future, no? Però clar, és el moment en què arriben els descendents dels migrants espanyols i es troben que aquella promesa que se'ls havia fet de que tu podràs ascendir com ho han fet els teus pares, que realment no ho van fer, es troben que no, que s'ha acabat, que li diuen que no n'hi ha futur. I jo crec que aquest va ser un primer trencament en el que va haver una desafecció identitària en el sentit de recuperar una espanyolitat i una anticatalanitat reactiva perquè s'havia trencat alguna cosa. Això inclús podríem vincular-ho amb el germen de Ciutadans més endavant o aquesta clivella que... Té que veure, sí, en el que s'hagi reproduït uns sectors encara que nosaltres som minoritaris, en el que tu pots trobar en diferents municipis, no només de l'àrea metropolitana de Barcelona, que és el que sempre es diu, sinó d'arreu, en el que, si tu els sents parlar, diuen los catalanes, sí. No per bé ni per malament, sinó que és que no se'n consideren, ells són una altra cosa. I també això té una altra derivada, que, bueno, la cosa és, anem per parts, per mi, mentre feies la cua de l'atur, els teus pares, i dic els teus pares perquè era la teva família, invertien la teva educació, aquesta mateixa gent, perquè això eren els anys, a Catalunya arriba a Espanya al 77, no al 73, perquè els pactos de la Moncloa van dir, bueno, això de la transició millor que ho assegurem, i aleshores no fan ajustament fins al 77. Vam tindre la sort que a partir dels 80 es construeix la Generalitat, la recuperació, es construeix què? La possibilitat d'entrar com a funcionari. I aleshores molta d'aquesta gent que eren fills de migrants i de no migrants, la seva sortida d'aquesta crisi, però només era per als que havien tenien estudiat. Aleshores, la vinculació era molt senzilla. Aquest és un problema. Sí. L'altre problema és que és veritat que arriba un moment en el que amb el desprestigi de la llengua, quan no està assegurada la mobilitat social, no per als immigrants, sinó per les generacions més joves d'aquí, el català és prescindible, és a dir, no t'aporta res, o no veus tu que t'aporta res. Una altra cosa, si és veritat o és mentida. I l'última cosa que a mi em preocupa és que aleshores sí que hi ha gent castellanoparlant que aleshores ha pogut millorar, però no ha necessitat el català. I aquesta gent, per mi, el típic és
que han perdut la consciència de classe, ja no pertanyen a la classe obrera, sinó que tenen identitat de classe, és a dir, són xonis i en presumeixen, d'acord? I d'aquí, en certa part, la recuperació del xarneguisme. És a dir, que havia estat bandejat. Ell està orgullós d'una Espanya garrula, vull dir, castissa i anticatalana, perquè aquesta és la cosa, i recuperar el que és una impostura, perquè ells de classe social no són la mateixa que els seus pares, per sort per ells, perquè han pogut millorar, no? I jo crec que aquesta és la situació en la que ens trobem, no? En què uns dubten i de tota manera jo crec que tampoc no és tan així, és a dir, que hi ha un marge de mobilitat social, però que depèn de nosaltres també. És veritat que és com una U, en els que estan pitjor i en els que estan molt millor, el català és on està pitjor, per dir-ho d'una manera. Bueno, no m'enrotllo més. Sí, no, hi ha una cosa molt important justament dels resultats de la tesi de la Marina Massaguer, que també és sociolingüista i sí, l'entrevista el primer número. Va ser la meva doctoranda, no? O sigui que ell ho diu molt clar, o sigui, qui té accés al català és una cosa i qui necessita el català és una altra. I de vegades el que veiem és que qui més necessita el català és el que hi té menys accés. Per què? Perquè no té xarxa al seu voltant, perquè el català sí que li donaria un impuls a nivell d'ascensió social. A la vegada, qui no necessita el català és tothom, molta gent, en aquest país també tenim els nòmades, no? Els joves nòmades, expatriats, etc., que com que ja tenen cobertes les seves necessitats econòmiques, relacionals i a nivell simbòlic també ho tenen cobert, el català no els hi aporta tampoc cap element, no? Per tant, diríem que qui té ja cobertes aquestes necessitats no necessita el català per continuar avançant en la seva trajectòria vital ascendent. I aquí ho veiem, que hi ha molta gent que no ha necessitat el català per ser un professional d'un sector concret i per desenvolupar la seva vida laboral. És veritat que, com deia, que el català sí que té una capacitat de regimentació alta en relació al sector públic, i aquí sí que hi ha moltes feines, però evidentment també ara veiem una certa obertura perquè hi ha unes jubilacions justament que s'estan donant de funcionaris de tot tipus, de gent que treballa a diferents sectors públics que van entrar a treballar en el moment de creació d'aquest sector, no? A Catalunya, a la transició. Ara veiem que hi ha aquesta obertura i veiem que sí, que hi ha alguna gent que va veient que s'estan obrint certs espais on necessita el català, no? Però no tothom està en aquests espais on el català sí que és un valor afegit per accedir a un lloc millor. Tenim molta gent que, com ha dit l'Andreu, arriben a treballar a llocs molt precaritzats, molt mal pagats, amb uns horaris horribles que no tenen tampoc temps per aprendre la llengua formalment ni al consorci ni enlloc, no? És veritat que hi ha moltes iniciatives d'aquest tipus, però és veritat que no tothom que necessita el català hi té accés fàcilment. I els que no el necessiten no l'utilitzaran i no el faran servir i ja no l'aprendran perquè ja tenen cobertes les seves necessitats econòmiques. Llavors la cosa, clar, seria centrar-se en aquesta part de la U, no? Aquesta part on s'hi pot incidir i on crec que has comentat alguna vegada, no? Que són sobretot les segones generacions no? Dels que ja han nascut aquí i s'escolaritzen aquí, tenen una possibilitat, no? de fer la seva vida aquí directament. Llavors, clar, en aquesta gent també com se li garanteix en aquests joves que l'adopció del català els hi permetrà ascendir socialment, sortir-se'n, incorporar-se a la nació política. Això vol dir també poder desenvolupar una vida, una identitat cultural arrelada en el país. Fins ara el que s'ha anat fent és, vinculades al tema de l'administració, situar uns requisits lingüístics que, a més, part de l'espanyolisme ara es vol carregar. Quines altres opcions tindríem per això? Quin espai dominaria, es podria fer des de la Generalitat, des de l'administració pública per garantir això o per... Tornant a l'exemple d'abans, clar, la gran diferència és que
en aquells moments hi havia una oferta de treball del funcionariat i en aquests moments el que hi ha és una restricció en la contractació del funcionariat per una qüestió, a més, de política ideològica, d'aprimar l'Estat per estalviar-nos. I això és un error. I és un error per dues coses. Una perquè primer ja hi ha gent, sobretot de les segones generacions, però no necessàriament únicament, que està plenament capacitada per entrar en la funció pública i no només per al sector de tractar els altres migrants, que és una cosa horrorosa. No, que està bé, vull dir, però el que no està bé és limitar-ho a això. És un nínxol massa petit. Aleshores, això és molt important perquè és exemplar tant per als altres migrants que acaben d'arribar com per als autòctons, perquè vegin efectivament que tu pots. Però l'altra cosa, que jo crec que és la gran lliçó dels anys 60, encara que el context era diferent, és que si el català també era atractiu era perquè era reconegut com una eina de transformació social i democràtica. I això és una cosa que també està en les nostres mans. I raons no ens falten. Perquè això es vehiculi per aquí, no? I ja l'última cosa, i aquesta sí demogràfica, vosaltres mateix ho has dit al principi, clar, si tu mires el percentatge que representen aquests naixements de mare immigrada, el que estàs dient és que el 40%, tornem a Catalunya, però després pots mirar en el territori, el 40% d'aquestes noves generacions, la diversitat és la gran característica d'aquestes generacions. Quan aquests arribin a 20 anys, no només seran el 40%, perquè hauràs d'afegir també els migrants que hauran arribat. Aleshores, els que pensin que es pot pensar a Catalunya sense el fenomen migratori, o els que pensin que el català es pot salvar sense comptar amb els migrants, estan equivocats. Però, o dit d'una altra manera, o aconseguim que aquesta gent adopti el català, o sí que tenim un problema, perquè el tema no és, vull dir, la gent que plora perquè hem baixat la fecunditat, això ha sigut la forma d'adaptar-se a les constriccions estructurals que hi havia, i passa aquí i passa a tot el món. Però el que passa és que si tu tens una situació així en la reproducció demogràfica, t'hauràs d'adaptar a la reproducció social de la mateixa manera, i aleshores el futur de la llengua, entre altres coses, està en la immigració. Vull dir, no és el perill, sinó que és l'oportunitat que tenim i ja està. Sí, i a més, en relació a com aconseguim incorporar tota aquesta gent que ha vingut a viure a Catalunya perquè desitgen un futur millor per ells i pels seus fills. Evidentment, aquí hi ha rols diversos per als governs i per la societat. Els governs han de fer la feina de garantir els serveis, de garantir els espais d'igualtat, de formació, aquestes polítiques que diu l'Andreu que s'han anat minant, no? I dependrà també de com els governants planifiquen i desenvolupen les polítiques públiques. Però, per altra banda, la societat catalana mateixa, com individus, però també com a col·lectius, no? Perquè ens hem de pensar, crec, col·lectivament. Què significa venir a Catalunya per una persona que ve d'un altre espai que és totalment diferent a com vivim? Hem de pensar que som comunitats, no? Que això també és un dels perills del neoliberalisme, de la itemització dels individus, no? Pensar, no, en una societat creada per individus, com deia Thatcher, no? There's no such thing as society, no hi ha societat. Hem de lluitar contra aquest precepte. Hem de pensar que la gent s'incorpora a espais concrets, a barris, espais on, per sort, Catalunya tenim una cultura organitzativa important, informal, associacions de veïns, cultura popular, associacions de pares, mares, etc. O sigui, tenim, justament, perquè no hem gaudit mai de poder real, ens hem autoorganitzat d'alguna manera socialment. I, per tant, hem d'aprofitar totes aquestes estructures organitzatives que ja existeixen perquè siguin poroses. Prou poroses perquè siguin invitadores d'incorporar nous parlants i, evidentment,
que ells vegin que tenen veu i vot, no? Sobretot les noves generacions. Les noves generacions han de fer seus aquests espais, han de dir, jo també vull participar per construir l'associació de veïns o l'associació de bàsquet o el que sigui, no? I per tant, totes aquestes entitats, organitzacions, és una qüestió de col·lectivitat, no? I de fet, ja veiem que el país es mou, ens movem molt. I el meu col·lega, no, sempre diu, tenim una societat que mig país ensenya català a l'altre mig país, perquè l'ensenya també en organitzacions tipus Voluntariat per la Llengua, la CAL, Òmnium Cultural, o sigui, la gent es mou, certament, perquè veu aquesta necessitat. Es mou pel català, evidentment, però és una qüestió també d'integració a la vida diària del barri, de poder-se saludar, de mirar-nos a la cara, de dir, ets d'aquí, tu pots fer coses, pots participar, pots dir a la teva, no? I això, aquestes estructures s'han d'acomodar a una porositat, perquè cada vegada hi vagin sent integrades per gent que són la nostra societat actual, els joves que configuren aquesta societat, no? Jo, si et puc fer d'això... Clar, jo és com això interpreto una mica quan l'Anna Cabré plantejava el sistema català de reproducció, no? I deia que és una forma ampliada, no? Perquè descansa en diverses institucions, diversos espais, etc. A mi, l'única cosa, per la nota negativa o pessimista al voltant d'això, és que, clar, això no sé fins a quin punt és capaç d'absorbir. Exacte. Sí. Aquí jo crec que ens trobem una mica, el gran dubte que ens trobem, la gent que estem convençuts, no?, de que realment la catalanitat es reprodueix d'aquesta manera socialment, és en el context actual, sobretot tenint molt en compte el que comentaves, Andreu, no? Del model econòmic, de la crisi, pel que fa a la situació d'envelliment de la població, que, no? El que fa és externalitzar les cures i de més, doncs que aquesta capacitat, no? Aquest sistema de reproducció català arribi a un cert col·lapse, una mica. No sé què en penseu d'això. Bueno, mira, la pregunta, quan a mi me pregunten és sostenible la migració en aquests nivells, la pregunta per mi, si no volem fer demagògia, és sostenible aquest model de producció? I tu penses canviar aquest model productiu? Perquè el mateix que em diu que la migració és insostenible és el que no tocarà a un empresari del turisme, vamos, ni boig. Aleshores, bueno, plantegem on està el tema i no soc optimista en aquest sentit, i jo crec que estem en una situació que és difícil però que ens atanya a tots, és a dir, el que jo em nego és a veure la immigració com un problema i ara carregar-li tots els neurons a la immigració. O els immigrants, que és pitjor, no? Perquè al final també s'està personalitzant allà, no? La immigració al final és un fenomen que a més és la baula feble, no? És el fenomen que a mi m'ocupa ara. Jo no dic que em preocupa perquè estic escrivint sobre aquest tema perquè crec que és el fenomen més preocupant per no només a Catalunya, a tot el món, que és la lepenització. És a dir, com les poblacions, els partits i les institucions estan adoptant postulats del discurs de la involució. Ja no dic que siguin els partits d'extrema dreta, no. El que em preocupa és com partits que es defineixen de centre o d'esquerra o del que tu vulguis, ara donen per bons uns arguments que són absolutament racistes. Vull dir, i que això es normalitzi. Això sí que ens fa mal. Vull dir, a Catalunya, a veure, si alguna cosa fa mal a Catalunya és el racisme, perquè no ens podem permetre el luxe de la fractura entre uns i els altres, i aleshores dir... Sí, a veure, el 73% de la gent que viu en aquests moments a Catalunya som directament o indirectament producte de la immigració des del segle XX. Què vol dir? Que o jo he emigrat, o potser ho ha fet algun dels meus progenitors, o dels meus avis. Això, tu no et pots permetre el luxe de redefinir ara el que és la catalanitat a partir d'unes idees boges que no et posin la immigració com un fonament estructural i simbòlic de la catalanitat. És que no ens ho podem permetre. I una de les coses que realment veig és que, i això l'Andreu ho ha dit abans, no?, que el que tenim dels fenòmens migratoris és que sí que arriba molta gent, però també se'n van. Sí. Jo el que vull és una migració, m'agradaria que es quedés a Catalunya, no? Que aquí trobés un espai de reproducció i de vida millor, no? El que veiem és que per estructures econòmiques, per com està el mercat laboral, de seguretat social, etc.,
veiem que molts migrants tenen trajectòries migrants transnacionals, sobretot els marroquins. Veiem que molts marroquins o molta gent que llavors es torna als seus països. Això és un fenomen que a mi em preocupa realment, no? Que arribin, però que després puguin establir-se aquí. Jo no sé fins a quin punt els nostres també se'n van, els joves també nats aquí també marxen per trobar feines millors o etc. No? I també fan aquestes vingudes, anades i vingudes. I és molt difícil en aquest món actual aquesta fixació de la població. Estem en un món de mobilitats molt canviants, no? No sé fins a quin punt això és minoritari, però és cert que hem vist, no, a través de les nostres recerques, que hi ha aquestes vides, no, de Catalunya, país d'arribada, però també com de país de pas. I clar, què significa que Catalunya sigui un país de pas? Que tornes a començar de nou cada vegada amb els que arriben, no? I els que tu ja tens aquí, que ens agradaria que quedessin aquí, que tinguessin nets i més nets i que continuessin en la cadena, i que hi ha un esforç social al darrere i també de coneixença mútua. Doncs que això pogués establir-se, que pogués estabilitzar-se. Però això passa per tenir unes feines de qualitat, uns accessos a feines, no? Que de fet no podem simplificar. Hi ha molts joves migrants que tenen feines bones, que estan entrant als llocs, que comences a veure diversitat, i això és una alegria, realment, no? Veure que s'arriben a aquests llocs. Però això s'hauria de potenciar i fer polítiques, no? Com hem pensat, de polítiques de protecció o de millora de l'accés a les dones, no? A certs espais, doncs també potser accés a fills de migrants o que puguin, no? Fer polítiques d'aquest tipus també, no? Per poder ajudar a que hi hagi aquest accés, no? I en aquest sentit, inclús clar, la gent que ve aquí, que arrela, que té aquesta voluntat, que a més adopta la llengua i de més polítiques, no sé com dir-ho, però discriminatòries cap a ell, o sigui, cap al fet de que t'has integrat, parles català, no? Millor que se't garanteix un lloc, com si diguéssim, en la societat. Sí, i que això es normalitzi, que tots estem envoltats, nosaltres som fills, jo soc filla d'immigrant, també, o sigui, és que tots, no? Vull dir que, i és el que diu l'Andreu, és que és estructural. És estructural, l'únic que evidentment va canviar la fesomia d'aquesta migració, doncs els colors de la pell, el tipus de menjar que mengem, però bé, tot això ho estem canviant tots, no? Jo volia una reflexió sobre això de la transicionalitat. Hi ha dues coses, és a dir, efectivament ha marxat molta gent del país, però va marxar durant l'època de la crisi econòmica. Els que sí que són transicionals, que vull dir que passen per aquí, són aquests que se'ls diu els expats, no? Però perquè Barcelona s'ha convertit, aquesta és la meva teoria, Barcelona és un espai de formació de la diversitat i de la multitud, si tu vols, però és un espai de formació de les èlits globals. El que fan aquí les èlits globals no és el mateix que fan a Berlín. Aquí venen la seva educació sentimental, ho direm així. És el que els atrau, però després marxen i sap que marxaran. El problema amb el gruix de la immigració, que no són aquests, encara que tenen efecte, és que s'ho creuen que serà transitori. És a dir, no tant perquè al final potser es queden, però efectivament el mite del retorn, no? Estan visquent o marxar a un altre lloc millor, que aquest és el tema. I el perill real per mi és que això ho acabin fent les segones generacions més instruïdes si aquí veuen que se'ls rebutja. Correcte. Perquè sí que hi ha llocs millors per guanyar-se la vida, i no només Catalunya. Aleshores jo crec que aquest és l'eix del tema. Clar, amb això una mica hi ha una cosa que m'ha sonat interessant, que és que no ajuda el terme normalització, no ens ajuda el terme normalització aquí, però quins altres termes podríem buscar? Perquè quan parlem d'això també parlem d'integració, no? El terme integració ha tingut moltes... No, clar, és un terme complicat. No, perquè a més també vol dir moltes coses, depèn de qui pares, no? Perquè a certa gent vol dir assimilació, no? Que aquella persona abandona una mica el seu bagatge cultural.
no sé, Pujol volia dir que els immigrants eren com una espècie de taula rasa en la qual se li imprimia la cultura, no? Clar, en una societat multicultural com la nostra, si volem que, a més, no, mantenir una cultura que està minoritzada com és la catalana, quan parlem d'integració, de què hauríem d'estar parlant? Integració és un concepte amb moltes arestes, perquè, com has dit tu, integració, si ho preguntes a un migrant, et dirà, no, integració vol dir que jo aprenc coses d'aquí, però jo mantinc també el meu llegat, no?, d'origen. I la gran majoria no està disposada a abandonar aquest llegat. És veritat que, com deia l'Andreu, algunes mares, no, o famílies transmeten el castellà, perquè també veuen que és una forma d'ajudar els seus joves a poder millorar en l'escola, el que sigui, no? Però és veritat que el més important és... Ara he perdut el fil, perdona. Estava parlant d'integració, correcte, és que he anat fent voltes per dir que integració és un concepte difícil d'assimilar, no? I que crec que necessita matisos, perquè per mi integració, no, hauria de ser un convit de les dues parts a trobar-se en espais que poden construir-se a partir del llegat d'un i el llegat de l'altre, no? O sigui, la tradició, sabem, les tradicions són inventades, no? Això ja està estudiat. El que pensem que és tradició, en algun moment algú va dir això m'ho invento i has esdevingut tradició. El que per mi és interessant és que aquestes tradicions es creïn, no?, en espais híbrids i que allò després esdevingui una cosa que llavors la gent considera que això és català, perquè ha esdevingut, perquè s'ha creat en algun moment a partir de gent que ha aportat diverses visions, no? I és veritat que després tenim espais que poden ajudar com a llocs de trobada, no? Per mi, el futbol, no? És un espai privilegiat. El Barça atrau a molt gent jove, és un espai de confluència, no és veritat que és un espai, no?, també altament emocional, i aquí també hem de trobar aquests llocs de trobada de gran gent que se senti identificada amb estructures culturals del país, no? I evidentment doncs el futbol és un d'aquests espais, no és l'únic, no és l'únic, perquè com deia, per sort tenim un país que es belluga molt i tenim moltes organitzacions i molta diversitat d'associacions. Però sí, la integració ha de ser... Tothom s'ha de moure. Crec que hem d'aprendre tots. Sempre nosaltres diem, quan nosaltres entablem una conversa, comencem a parlar amb un nouvingut o una persona que nosaltres la identifiquem com a migrant, que potser no l'és, perquè vés a saber si és segona generació, bueno, aquesta mena de clic que fem automàticament. Nosaltres hem de ser acollidors, no hem de passar i treure conclusions que aquella persona no parlarà català o no m'entendrà, no? Per tant, nosaltres com a catalanoparlants també tenim deures a fer-nos de ser més porosos, una mica més no jutjar l'altra persona pel fet de que vesteixi d'una certa manera o tingui un color de pell diferent, no? Per tant, crec que la integració és com una mena de procés d'aprenentatge mutu, de coneixença mútua, i d'anar creant espais que potser d'aquí uns anys en direm tradició, no? Sí, jo en aquest sentit diferenciaria entre el que és individual i col·lectiu, coincidint amb el que acabes de dir. Individualment jo vaig definir fa temps, però serveix pels immigrants però també pels joves, que la integració era l'apropiació d'espais socials ascendents, però també el procés de fer-se madur és anar guanyant aquests espais. En quant al col·lectiu és quan efectivament això que és cosa de dos, si jo ho miro més demogràficament, jo crec que la identitat és la transformació a partir del bagatge de la nostra cultura, del llegat cultural que fan les generacions, com la reinterpreten en un moment determinat, amb les seves construccions del moment. I si a més aquestes generacions, una de les seves característiques és la diversificació per origen, entre altres moltes, doncs el que s'espera de la integració és que efectivament redefineixin el país d'una altra manera. El perill és
que a més que no hi hagi contacte entre uns i els altres d'una mateixa generació o de diferents generacions. Vull dir, el que és interessant és veure, per exemple, els millennials, això ho he calculat, clar, els millennials de migrants, no de fills de migrants, ja arriben a més del 40 i pico %, que són els nascuts entre 1986 i 1995, d'acord? Per què és aquest percentatge tan alt en conjunt? És perquè aquesta és la generació més reduïda de Catalunya, perquè és quan estava més baixa la natalitat i per això pesen tant, d'acord? Però efectivament ho canvia tot. Ho canvia tot per la generació, perquè no només canvia el concepte idiosincràtic de la generació perquè hi ha un 48% de gent que ha nascut fora, sinó perquè els altres també viuen la diversitat de forma molt diferent a com la vivíem els boomers. L'altra cosa és que els boomers també tenen ara un 20%, vull dir que no és moco de pavo. I ara que arribin a la jubilació, una cosa que mai pensen els polítics és que es trobaran amb unes demandes d'ajut de persones molt diversificades. I a més, per desgràcia, perquè com que han estat cotitzant molt poc i en situació molt precària i molts en treballs informals durant molt de temps, doncs plantejaran també una demanda molt específica. Vull dir, per mi aquestes són les coses que hauríem de pensar nosaltres pel futur. Vull dir, i la integració no és tant una cosa que jo pensi què és el que ha de ser, és una cosa que s'està fent, és un procés social que ja està en marxa, vull dir, no... Sí, el gran dubte és quines parts del que avui anomenem catalanitat, no? O que molts ens identifiquem amb això, doncs pot ser que acabi sent en el futur, no? Però a veure, depèn, és això, què és la catalanitat? Sí, és el tema. Vull dir, que si tu penses el tòpic de la catalanitat, vull dir, una gent freda, calculadora, que sabem de la vida, molt assenyada i tal. No, bueno, això... Jo crec que és català, bàsicament. Bueno, però acaba l'argument. No, si fos això, que molta gent s'ho creu, que és l'estereotip, bueno, això són les característiques del principi del capitalisme, de com es definia l'esperit, no són protestants, però quasi. I això, a més, que és el que a mi em diverteix, si agafem tota l'àrea dels països catalans, on hi ha un nord sempre hi ha un sud, i a més se retroalimenten les identitats en els mateixos pobles, i això és el que ha passat entre catalans i valencians. Els catalans eren els antipàtics, els valencians eren els festeros, i ells a més ho han alimentat també. Els gironins i Terres de l'Ebre, no? I després ho han anat repetint entre les Terres de l'Ebre. Aleshores, jo crec que és més complicat que tot això. Vull dir, bueno, els neoliberals ara diuen que els catalans som emprenedors, ja se sap, no? Els catalans hacen coses, no? Però, sí. Bueno, l'altre és que part de la identitat te la diuen els altres. Te la diuen els altres. Aleshores, aquesta és una tasca que hem de fer entre tots plegats. Vull dir, no hi ha ningú que... El problema és que alguns partits polítics sí que creuen que ells tenen la clau de la definició del que és la catalanitat i imposen unes imatges que no han existit mai. No, jo crec que és això, o sigui, hem de creure'ns que som actors i tenim capacitat agentiva per canviar les coses, perquè hem de ser conscients que hem d'estar actuant constantment, no pensar que algú altre ens farà la feina, sinó que com a societat has d'estar amatent, no? Sobretot perquè sabem que quan tens un dret no significa que aquest dret es romangui allà, sinó que pot desaparèixer. I això ho veiem. Ho veiem amb els drets de les dones, ho veiem amb els drets com a catalanoparlants, etc. No? Per tant, hem d'estar constantment amatents. No podem pensar que algú altre ens farà la feina, sinó que hem d'estar connectats, hem de ser conscients de la nostra capacitat com a individus d'actuar col·lectivament, no? D'actuar col·lectivament cap a interessos i cap a quina societat volem, no? I això és una batalla molt important que hem de treballar amb els joves, amb nosaltres mateixos, d'entendre que un dia l'has de poder dividir en diferents franges: feina, família, comunitat.
I això és molt important, que puguem educar. No perdre la dimensió comunitària. No perdre mai la dimensió comunitària d'acció. Cadascú, la que li agradi, digue-li hockey, digue-li associació de veïns, digue-li castellers. O sigui, però és importantíssim. I que aquesta comunitat sigui porosa a noves veus. Clar, això vol dir, tenir molt en ment, no?, que el que tens tu és una funció integradora constant. Constantment. I això també implica, una acció, una agentivitat i creure que tens capacitat de canvi, no? Molt bé. Doncs, com que se'ns acaba el temps i tenim moltes coses més per comentar, potser donarà peu per fer una segona part d'això, jo crec que podria ser interessant, però ho haurem de deixar aquí. Però us agraeixo moltíssim a tots dos haver vingut i haver tingut aquesta xerrada que és profunda i jo crec que... complexa, no? Hi ha molts temes, No, i a més jo crec que és un dels grans temes que precisament hi ha ara mateix. Com diu l'Andreu, crec que és un dels temes que hem de treballar molt, no? Tant a nivell, des de la universitat, però també de les associacions, i no caure en aquests paranys de simplificació de missatges que són molt llaminers, molt fàcils, però són totalment falsos. Gràcies. Molt bé, a vosaltres.